vol aquesta càmera, Tete? Digues-li hola. Hola. Cada tio, cada molt bé, si no et donaré més fort, home, no. Cama el tio. Cama el tio. Cama el tio. I com es fa això de cagar el tio? A veure, què s'ha de fer? A d'un pals piquem molt fort el tio. I cantem una cançó i ell caga. I quina cançó és? Caga el tio. No. No caguis arengades, que són massa salades. Caga, tio, que són més bons. Caga, tio. Continua la cosa fina, eh? Això va suelto, això va suelto. Com es fa això de cagar el tio? Què heu de fer? Pica, pica el tio. I no li fa mal? Caga, tio, pica. Caga, turró, més fort, si no acomodarem. Aquí sota, què hi ha aquí sota? Quin tio més bo que hem trobat aquest any, senyores i senyors. Agafes el pal i cantes la cançó mentre que el piques. Sí, han cagat xutxes. I el meu refrany és... Pel desembre i pel gener... Ja tot. No cal... Cada tio, cada turro, si no et donarem un cop de bastó. I cantar la cançó. I com és la cançó, a veure? Caga, tio. Caga, tio. Caga, turrons. Ui, heu d'assajar una miqueta més, eh? Caga, tio. Caga, turró. Si no et donarem un cop de bastó. Caga, tio. Allà dalt de la muntanya. Caga, tío.